l'hora de dinar. I què penseu? Què aneu a fer per a dinar? Imagineu agafar el producte de la terra i posar-lo a la taula. M'encanta. Doncs ara, atenció, perquè anem a parlar del programa Pas a Pas, Itineraris d'inclusió. Està escrit a l'àrea de Serveis Socials i Innovació Social de l'Ajuntament d'ací, d'Alzira, financiats per els fons europeus. Concretament, tenen esta iniciativa, moltíssimes activitats. Concretament, ens centrarem en l'hort urbà de la mà de José Gil i Sandra Moll. Molt bon dia. Hola, bon dia. Benvinguts. Hem de dir José Gil, tècnic d'integració social, i Sandra Moll, educadora social. El que vos he dit, encantadíssim que estigueu així, i més per una iniciativa, una no, moltes, ens centrarem en una rameta d'eixes, perquè a mi m'agradaria que ens centrem. Què és el Pas a Pas? Bueno, pues, com bé has dit, el programa Pas a Pas és un programa adscrit a la Conselleria, a la Regidoria de Serveis Socials i finançat pels fons europeus, i l'objectiu principal és treballar la inclusió en les persones que participen del programa. Tant la inclusió social, a través de, com bé has comentat, tallers i activitats, i la inclusió laboral. A part de l'hort urbà, què més podem trobar? Bueno, l'hort urbà és una de les activitats, però tenim altres, com ara mateix s'està portant a terme un taller de costura, tenim també un taller, un grup de comunitària que li diguem, on fan diverses activitats. Entre elles està l'activitat de ceràmica que s'ha fet, n'hi ha eixides al cinema. No sé si José potser pot aportar alguna activitat. Sí, bueno, comunitària és tot un revolutum de moltes coses que van eixint, que igual fem coses de creativitat, d'art, alguna eixida a la biblioteca, tenim ara una visita en València per a veure una visita guiada per l'Ajuntament de València, en Alzira també estem fent moltes coses, MUMA, aquestes coses que estan previstes. Després, per exemple, hi ha gent que necessita fer tràmits electrònics en l'administració. Els acompanyem, treu un certificat electrònic clave digital i després un seguiment, no, José? Sí, els citem per a ensenyar-los com utilitzar aquestes ferramentes, també ciberseguretat en el mòbil, com protegir-se. En fi, ahir cap tot, ahir n'hi ha molts tallers i també sentim els interessos de la gent. Necessita això, necessita allò, i nosaltres intentem desenvolupar aquests tallers en comunitària. I així, si vols, te repasse la setmana, que és molt ràpida. Els dimarts fem competències digitals, tant per a l'ocupació com competències digitals perquè volen aprendre algunes aplicacions en concret i demés, i citem a la gent en blog, i entonces li donem aquesta formació. Tenim, com te deia Sandra, costura. Molt bé. Ceràmica també? Sí, tenim ceràmica, pintar quadros, en fi, tot el que va sorgint. Art, cinema, teatre, medi ambient, com l'hort urbà que parlarem. I vos vaig a dir una cosa, els tràmits de ciberseguretat i tot això, avui és el World Password Day, per a recordar la importància d'aquesta seguretat. Estàvem parlant al programa, a l'inici del programa vos parlava d'aquest dia, i mira, José ha tret el tema importantíssim, el tema de les contrasenyes i tot això, i que hi ha gent de totes les edats, no cal ser ni jove ni adult, perquè no vaig a dir major, no m'agrada dir adult, que ens perdem i necessitem un poquet d'assessorament. Jo sóc el primer, o sigui que José, algun truc et demanaré. Ens centrem en l'hort urbà? Vos sembla bé? Molt bé. Conta'm, José, com naix l'hort urbà? Què feu en l'hort urbà? L'hort urbà no és un espai sols per a cultivar, mantenir l'hort i recollir la collita. Això també és important, és una part del treball del dia a dia en el camp, però després hi ha altres coses. Un objectiu principal? Jo crec que l'objectiu principal és que la gent del grup, per diverses circumstàncies i casuístiques, se relacionen amb més gent, fomenten les xarxes socials,
que també puguen eixir de casa, moure's, manejar el cos un poc, perquè en l'hort ne som actualment 12 persones per 3 parcel·les que no són massa grans, però bueno, vull dir que no anem allí a treballar de sol a sol. Anem un ratet, un parell d'horetes, reguem, llevem les 4 brossetes, xufem el goteo, en fi, aquestes coses de manteniment. Les tècniques. Sí. També se li dona un poc de formació en agricultura ecològica, perquè també és important, no és a plantar, no. Molt bé. També se li dona prèviament algo de formació en agricultura i en fi, aquest tipus de coses. Després, el momentet de sentar-nos a esmorzar és un moment de socialització. De fet, després les persones fora d'ahir mantenen unes relacions uns més i uns altres més, però tots tenen una relació, n'hi ha un grup de WhatsApp on se comuniquen i de més. Està tinguent molt d'èxit, més del que jo pensava, perquè la gent està molt integrada i li s'està agradant un muntó. De fet, demanden anar més dies, però podem anar quan podem anar i l'activitat està feta per a un dia concret, amb la qual cosa. Sí que és veritat que cal destacar que el programa Pas a Pas, les persones que assistixen és perquè també són seleccionades per diferents necessitats, Sandra. Conta'm. Sí, les persones que apleguen al programa de Pas a Pas ja tenen un expedient obert en serveis socials i per tant sí que se fa una selecció de les persones que apleguen al programa en base a les necessitats i la situació. I en base a aquest diagnòstic, a aquesta detecció de necessitat a través d'entrevistes, de visites, etc., sí que se va redistribuint a la gent segons les activitats que pensen que poden anar més acorde als seus interessos, a les seues necessitats, als seus gustos també. Sandra, seria per a cada perfil. Clar, cada persona té la seva necessitat de dir, mira, doncs per a aquest perfil li aniria molt bé anar a l'hort urbà. Exacte. O no, millor que es centre en la ceràmica, li va beneficiar més, o inclús pot anar a tot. Depèn també el que dius tu, Sandra, la necessitat. Exacte, així és. Al final, cada persona té unes necessitats, té una situació personal, té uns gustos o uns interessos i el que intentem és adaptar-nos a aquests, intentant acoplar aquestes activitats a aquests gustos i a aquests interessos. I estàvem parlant gustos i interessos, com he començat jo aquesta entrevista, agafant de la terra a la taula. José, en aquests esmorzars, quines hortalisses se cultiven? Hortalisses, com t'havia dit abans, n'hi ha 3 parcel·les, una que és una doble i una altra que és unitària. I en la part de dalt n'hi ha meló, carabassí... Fruites també? Sí, meló de tot l'any d'Alger, melona, alficòs... En fi, n'hi ha carabassí, garrofó, això en la de dalt, i en la de baix hi ha tomates, pimentons, albergines, cebes, safanòries, ràbens, freses, carxofes i me'n deixa alguna. José, una manideta a l'hora d'esmorzar de ceba, tomaca, què me dius? Que ho feu? Sí, de fet ho fem perquè el que és la recol·lecció de la fruita o la fem dia a dia, és a dir, quan ja tenim les tomates, les cebes i tot això, doncs sí, a l'hora d'almorzar parem i ens fem una ensaladeta, després potser ens mengem alguna fruita, caixit i demés, i després quan ja ve la collita forta, que potser venen l'última vegada un caixó de faves, entre tots les repartim i ja està. Molt bé, molt bé. I després dius, doncs mira, ara anem al postre. Talla un meló, agafa unes maduixes, no? Efectivament. I ahir ho teniu servit? Sí, total, és llevar-ho, que tenim al costat una aixeta, la llevem i a la taula. Que bé. I a part, quines activitats més feu a part del cultiu? En l'hort te refereixes? Sí. Bueno, doncs com te deia, també hi ha una part formativa, una part on se li ensenya quins són els processos, perquè clar, és tot ecològic, ahí no es tira res que no siga ecològic, no es pot tirar res de químic ni voldríem tirar-ho. Molt bé, això hi ha que deixar-ho clar també, perquè és tot ecològic. Absolutament. I tinc una pregunta, aquestes persones, clar, possiblement mai han treballat la terra. Per això és la formació, Sandra, de dir anem a agafar i primer anem a veure això és això i això es fa així.
sigui que és un poc de, diguem, per dir-ho, teoria de saber per on arrencar. Sí. Sí, de fet anem un poc més enllà, te parlava de la distinció de les parcel·les i de les varietats de cada una, perquè n'hi ha cultius que lliguen millor entre ells que uns altres. Tomàquets en meló, doncs no massa. Per això ho tenim separat. Meló, carabassí, garrofó, alficòs, això està en una banda i en l'altra banda és on fiquem tot el més, que és més compatible entre si. Quan llevem les faves, ahir plantem normalment perquè ha aportat molt de nitrogen a la terra, ahir posem sobretot les tomàquets, que li va molt bé el nitrogen, és a dir, està tot més o menys pensat, no mos ix tot, potser tot el redó que vulguérem, perquè no som professionals, però entenem del camp i també anem agarrant de la gent que coneguem totes aquests aprenentatges, però tinc que dir que mos ix molt bé, que avui actualment hi ha una plantació molt xula i millor que estarà. Molt bé, molt bé. Jo sóc el primer que diria, José, això pot anar en això, i segur que me diries, el meló no pot anar al costat de la tomaca, i per això esteu, per anar guiant, i també una part molt important, Sandra, el sociabilitzar, siga l'activitat que siga, el que dieu, que després també fan com contacte fora. Sí, arrel d'aquestes activitats en les que n'hi ha objectius com aprendre el que és l'agricultura ecològica o la costura, sí que se generen unes xarxes i unes relacions personals que inclús van més enllà dels espais en els que estem de manera formal, per dir-ho així. Sí que és cert que estem començant a veure com la gent fora d'aquests espais també queden per a donar un passeig. Molt bé. Entonces, ens estem donant compte que són espais generadors de xarxa, també. I ajuda a millorar el benestar, també. El benestar, la salut mental, molt important. La salut física, també, sí que hem tingut casos de gent que potser no tenia una rutina establerta i a partir de formar part i participar de diverses activitats al llarg de la setmana sí que hem notat un canvi i una evolució a nivell personal però també emocional. Molt important, perquè també, José, durant l'hort, que l'hort no és un dia ni dos, això és un seguiment, hauràs notat una milloria? Sí, ja ho crec. Milloria i també una evolució a nivell de personal i també professional, d'arribar i no saber com cultivar, acabar directament de dir José, jo he ficat això, molt bé. Sí, jo també dins del grup n'hi ha gent que molt implicada en el tema del camp i en coneixements, en prou coneixement. Entonces, aquestes persones també diguem que també ajuda als altres, potser jo estic en un grup, mira, ves tu en l'altre grup i ves fent això, explica-li... Vull dir que no estic soles en això. La gent que participa, n'hi ha gent, tots estan molt motivats, però n'hi ha gent que ja entén del camp i té una experiència en això i també ajuda moltíssim. De fet, actualment està vinguent diverses persones que no poden treballar al camp perquè han tingut un problema físic o, en fi, però estan venint. Molt bé. Venen i estan amb nosaltres allí i a lo millor no poden agachar-se a llevar unes brosses, però fan altres coses, ens allarguen alguna cosa o preparen l'almorzar, o vull dir que no és una qüestió sols d'anar i treballar, sinó de compartir i de crear vincles. I de crear també hàbits molt saludables, perquè a part de ecològic, també, com diem, som el que mengem i aprens. Doncs mira, la tomaqueta, que potser, per exemple, una persona que estigui allí, que diga, no me fa molt la fruita ni l'hortalissa, i arrel d'això comença a menjar més saludable. O sigui que vull dir, i també conèixer tot i tractar la natura. Sí, sí. O sigui que això també és molt important. Feu visites a les parcel·les per anar com evoluciona esta hortalissa o esta fruita. Com ho feu, de quan en quan? Totes les setmanes. Totes les setmanes acudiu a aquest hortet? Sí.
Molt bé. Ells acudixen un dia a la setmana, però després, pues, en el nostre equip, diverses persones del nostre equip, anem regularment a veure que estiga tot bé, que de fet ells demanden, com te deia anteriorment, més dies. Podem anar més dies, està previst que de cara a la segona part de l'any puguen anar 2 dies i això està previst, però actualment és un dia. En un dia 12 persones en unes parcel·les està bé, però sempre tens que anar a pegar una miradeta, a veure si algun caragol s'ha minxat algun planter, què passa. En fi, aquest tipus de coses diàriament, si 2 o 3 dies a la setmana, segur que anem la resta de l'equip a pegar una miradeta i que estiga tot bé. Molt positiu el que estaves dient, que la demanda també d'ells de volem volem anar més dies perquè ho necessitem. Això és molt positiu, molt positiu. De fet, a nosaltres ens agradaria poder obrir més grups, generar més espais i més activitats, però som, el que comentava José, dins de l'equip som 4 persones i tenim el temps que tenim, doncs ens agradaria molt obrir-ne més, fer més activitats, però també és veritat que pleguem fins on pleguem. José, i jo tenc una... Me dirigisc a José perquè José és el que hermosa també en aquestes persones, esmorzes i quasi que dines també, si es dona el cas. Aquestes hortalissetes i això, hi ha coses que no es poden menjar en cru. Què feu? A què te refereixes? Se les compartiu o com ho feu? Perquè, clar, una tomaca a la rentes, la talles i te la podeu esmorzar o dinar, però jo que sé, una altra hortalissa, dius, això sí que n'hi ha que fer-ho en casa i tal, què feu? Ho repartiu? Sí, sempre es reparteix tot, de forma equitativa, el més equitativa possible, perquè a vegades algunes persones, mira, a mi no m'agrada tal cosa, doncs potser li en dones més d'una altra, vull dir, això és un aspecte que encara que se puga pensar que la gent vol, no, vull la meva... Ahir es fa una repartició molt cordial, molt... Pues això, que no se mira cada un per si, emporta-te'n tu més, vull dir que aquesta part és meravellosa, de veres. Que bé escoltar això. Plans de futur del pas a pas. Que continuï, no? Que continuï i si es pot que s'ampliï, no, Sandra? Els plans són continuar en les activitats que tenim, que estan funcionant molt bé. De fet, el que deia José, n'hi ha demanda, per tant, n'hi ha que aguantar-les i augmentar-les a nivell de participants. I després sí que és veritat que tenim una part també formativa, que no hem parlat d'ella. I jo vull que ho parles, que a mi m'interessa molt, i des de casa també. Dins del programa es fan les activitats socials i les dirigides a les activitats que estàvem comentant, però també tenim una part més formativa. Hem fet, per exemple, hem tingut almacén i logística, hem fet limpieza industrial, hem fet prevenció de riscos laborals, i aquesta és una part que enguany encara no s'ha pogut portar endavant, però està previst i esperem, quan més prompte, poder portar-les endavant. Important, perquè el dia a dia del treball també això és... Claro. Sí, no ens oblidem que el programa té aquesta vertent també d'inserció social, però també laboral. Clar, està veient programa Fons Social Europeu Plus, Comunitat Valenciana. Molt bé. Que sigueu fent, diguem, feliços i formant a la gent. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I parlant també d'ajudar i de tot, jo ara, i de sorpreses, perquè també se porten les sorpreses allí, en l'hort urbà. Mira, ja he cita això, ja he cita allò. Ja ho crec. José, jo també porto sorpresa, no sé si haurà tocat, és el Riu i Respon que faig als convidats i vaig a obrir el sobre a veure si ha tocat. Abans ha tocat que sí, hi ha vegades que et pot tocar que no o que sí, anem a veure... Oi! No vos ha tocat. No passa res, perquè me contesteu a la pregunta d'Instagram que tenim, ara després, vos la vaig a llançar, i els de casa també. Així que agafeu el mòbil i poseu-se en el nostre perfil, a veure si tanca el sobre d'una. El nostre perfil, grup televisió, poseu ahí la història, no em contesteu, és de casa per Instagram i vosaltres també.